1 de març i estem a punt de sentir el so de la festa fallera per excel·lència. La Mascletà, estes són imatges en directe des de la plaça de l'Ajuntament. Com veuen, milers de persones no han volgut faltar a la primera disparada a pesar d'un cel ple de núvols. I ara, la primera mascletà de les falles del 2009. Bona vesprada des del balcó de l'Ajuntament de València. Primera gran mascletà que avui serà disparada per la pirotècnia Penyarroja de la Vall d'Uixó. L'ambient de festa és total, un ambient, una plaça que està plena de gom a gom. I d'ahir han vingut també molts veïns de la Vall d'Uixó, acompanyat al seu pirotècnic, com les falleres majors, Àngela Irene, l'alcaldessa i molts bons amics. L'expectació és màxima perquè la gent vol pólvora, vol festa. I ahir està ja tot a punt perquè la fallera major de València, Marta Agustí, acompanyada de l'alcaldessa de la ciutat, dona l'ordre de començar la mascletà. Avui no estarà la fallera major infantil de València perquè està en la cabalgada, el concurs del camp de l'Estoreta al barri del Carmen. Tenim ahir unes magnífiques vistes de tot el que està vivint així la plaça. Gràcies, aprofitem per agrair la col·laboració de Telefònica. Des de dalt de l'edifici de Telefònica es poden mostrar aquestes imatges de la plaça en el primer dia, en el primer gran dia de mascletà de festa. Avui podem dir que ara han començat de veritat les falles de València. Així està ja tota la gent que ha vingut als Rus. Ja a les 12 del matí estaven així ja en la plaça. Tenim un bon oratge de 7 graus i el sol en algun moment així també en esta mascletà. Serà una mascletà clàssica amb un terratrèmol, amb novetats i una mascletà que tindrà 5 retencions per complir les ordenances municipals. Arriba ja el moment esperat per tots de que la fallera major Marta Agustí done l'ordre de que comenci la festa, que comenci ja esta gran festa d'alegria que ompli a tots els valencians. També en el balcó de l'Ajuntament estan les falleres majors del Puig, d'Albal i d'altres juntes locals que volen acompanyar a les màximes representants de la festa en este primer gran dia. Molta gent també ha vingut dels pobles del voltant de València que han arribat per començar la casualitat, la primera mascletà en un diumenge, en un dia de festa. Avui ha sigut un dia dedicat al xiquet. Este matí ha començat en la plaça del Carme el gran concurs del cant de l'Estoreta que recorda els orígens de la festa. I esta vesprà, així el mateix lloc on estem, tindrà lloc la cabalgada infantil, on els xiquets de les comissions infantils són els protagonistes. D'un moment a altre ja tenim allà tot preparat per a esta gran primera mascletà. La setmana passada van tindre una mascletà, va ser la de la crida, però oficialment avui comencen les mascletàs. Al costat de l'alcaldessa, la fallera major, el president de la Junta Central Fallera, i ahí està el rellotge de l'Ajuntament, tots mirant com si fos la nit de cap d'any. I ja, d'un moment a altre, començarà el compte enrere. Ja, mascletà de Penyarroja, de Vall d'Uixó. Senyor pirotécnic, pot començar la mascletà.
esta primera gran mascletà. La gent que tenia tantes ganes de viure esta primera mascletà, aplaudir la labor de la pirotècnia a Penyarroja i s'acosta al recinte on s'ha disparat esta gran mascletà. Els pirotècnics es feliciten, s'abracen contents de sentir la recompensa del seu treball. Ha sigut una gran mascletà i ara comença a ploure un poquet. Quina gràcia. Però hem tingut un bon inici i n'hi ha que felicitar a tots els operaris de pirotècnia Penyarroja. Així en l'Ajuntament està la tia Vicenteca, que és tota una institució, una dona molt volguda en la Val d'Uixó i tots els pobles del voltant. És un dia de festa, la gent ha vibrat i dins d'un moment tindrà l'oportunitat de veure les millors imatges d'esta primera gran mascletà. Fins demà.